L'Ajuntament de Terrassa afegirà 96.000 euros més a la propera campanya de Nadal. Aquests diners venen d'una transferència de crèdit aprovada al ple municipal, que també preveu 70.000 euros per la campanya Terrassa Ciutat Esportiva i Cultural, que inclou la cursa de RAC1, que tindrà lloc a l'octubre. Això ha aixecat les crítiques del principal partit de l'oposició, el PSC, al considerar que hi ha altres àmbits més urgents on destinar aquests diners. És a dir, vostès es gastaran 70.000 euros en una cursa mentre destinen 44.000 euros al conjunt de les activitats esportives que se celebren en tot l'any. I vostès dedicaran a aquesta cursa gairebé la meitat de tot el pressupost que vostès destinen per totes les entitats esportives en tot l'any. En una projecció com la que estem fent, amb el pressupost que tenim i el possible número de participants, ens dona un rendiment d'uns 413.000 euros sobre els 70.000 que implica la despesa, al marge, com li dic, dels patrocinis que es puguin aconseguir. El pressupost d'aquest any també s'ha mogut, aixecant partides retingudes per a Gabinet d'Alcaldia, per a Festa Major, Arts Escèniques, Pavimentació i també per la xarxa de clavegueram. Vostès estan desbloquejant 150.000 euros per coses que per nosaltres s'haurien de destinar aquests diners a una altra cosa, com seria la pavimentació, o si no es dedica a això, doncs estan millor estalviats que per alcaldia o publicitat. Però alhora també és veritat que desbloquegen altres partides que nosaltres considerem que són molt necessàries i que de fet les proposem en la nostra proposta d'aquest mes. Dintre d'aquestes partides hi ha, per exemple, esdeveniments sobrevinguts, com les pantalles que s'han de posar per veure la selecció espanyola, que també surten d'aquestes partides. Per tant, escolta, jo abans de fer aquestes afirmacions, com si aquí hi hagués un malbaratament de recursos, sàpiga que hi ha darrere d'aquestes partides. Són actes institucionals, són medalles, són coses molt serioses. Al torn d'intervenció ciutadana, al ple del mes de juliol, s'han aprovat diverses propostes presentades per la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa en relació a les taxes de residus. Demanen més informació a la població i més mesures per millorar la neteja. El que no s'ha aprovat ha estat que es rebaixi l'IBI per compensar la nova taxa. Aquesta setmana han començat els treballs d'asfaltat als carrers de Fàtima i Arenys de Mar. Les obres s'allargaran fins a mitjans d'agost i es dividiran en tres fases que afectaran el trànsit i dues parades de la línia 5 d'autobús. En les dues primeres fases s'asfaltarà el carrer de Fàtima, entre la Ronda de Ponent i el carrer de l'Estatut. També s'aprofitarà per asfaltar el carrer Jacint Morera, tallant completament els vials. Finalment, la tercera fase implicarà treballs al carrer Arenys de Mar i afectarà l'accés als barris de Can Roca i Pla de Bonaire. Aquest any ja s'han asfaltat més de 2.200 metres quadrats i es preveu continuar treballant en zones com el carrer Llevant i el carrer Doctor Calzina, amb l'objectiu de garantir la seguretat de vehicles i vianants. L'UPC participarà per quart any consecutiu a la final de l'European Rover Challenge, el prestigiós concurs internacional universitari de vehicles d'exploració a Mart. Ho farà amb el Gai, el rover marcià que ha dissenyat l'equip Space Program de l'ESAIAT. Pesa 65 quilos, fa 1,3 metres d'alçada i es mou amb tracció total. Precisament, la mobilitat és un dels aspectes que s'ha millorat respecte a edicions anteriors. També compta amb un braç robòtic capaç d'aixecar fins a 2 quilos, un mòdul perforador i una estació meteorològica. A més, transporta un dron per reconèixer el terreny del voltant. A nivell més tècnic, hem canviat completament les transmissions, les reductores dels motors per poder tenir una mica més de força, un disseny més simple. El que ja el vam fer amb la idea d'haver agafat tot el coneixement que hem anat adquirint i deixar-lo per futurs rovers, que sigui aquest mateix. Històricament hem canviat cada any, cada edició, un rover diferent, però la idea és a partir d'ara, a partir d'aquesta base, ja anem fent petites millores i petits canvis. L'equip Space Program compta amb més de 30 membres. El proper mes de setembre viatjaran a Cracòvia, on tindrà lloc la final, i en la que hi participaran 27 equips de 12 països. Tots ells hauran de posar a prova el seu rover en un espai que recrea les condicions marcianes. La UPC és l'única universitat espanyola que fins ara ha aconseguit classificar-se per la final de l'European Rover Challenge. El rover Gaia ha costat 5.000 euros i s'ha finançat gràcies al programa Inspire de la UPC, l'Ajuntament i patrocinadors. Una desena dels capgrossos de la ciutat es preparaven aquest dijous per entrar al Banc de Sang a Mutua Terrassa per fer les seves donacions i millorar les reserves de cara a l'estiu.
L'Associació de Nans i Capgrossos de Terrassa ha volgut col·laborar en una nova crida del Banc de Sang per animar els ciutadans a fer les seves donacions abans de marxar de vacances. Una època l'estiuenca en què les reserves baixen un 30%. I necessitem aquestes reserves contínuament durant tot l'any i l'època d'estiu doncs, més que mai perquè les donacions baixen un 30%. Doncs bé, va sorgir arran d'ells i van dir què et semblaria i jo em vaig dir perfecte, dius va, doncs fem veure no, com si els capgrossos donessin sang, que molts d'ells també quan es treguin el capgross donaran sang. Jo, gent jove, sobretot, que necessitem molta gent jove que vingui a donar i que contribueixi en aquesta tasca tan bonica. Al final és un acte molt bonic, salvar vides. Entre la desena de capgrossos, dos han estat portats pels mateixos protagonistes, Carles Llongueres i Narcís Serrat. Tampoc hi han faltat els més mediàtics, com el Xavi Coral o el Dami, entre d'altres dels personatges més coneguts de la ciutat. Avui doncs, el que hem volgut fer els Nans i Capgrossos de Terrassa és venir al Banc de Sang a ajudar a promocionar doncs, a la gent que vingui a donar sang i han demanat voluntaris i tots s'han apuntat voluntàriament. També hem pescat algú de fora del grup perquè també el tinguem dintre i ara doncs, quan acabem tot també farem una donació de sang. Des del Banc de Sang es fa una crida sobretot a la gent més jove a donar sang i recuperar les reserves perquè els hospitals catalans no hagin de patir durant les intervencions quirúrgiques d'aquests mesos de calor. Quart fitxatge a les files del sènior femení de waterpolo del Club Natació Terrassa. Arriba procedent del Tenerife Cheide la sanfeliuenca Elena Dalmases, jugadora de 24 anys, internacional amb la selecció espanyola en categories inferiors i amb l'absoluta. Dalmases, que pot jugar tant de lateral com d'extrem, va ser la màxima golejadora de l'equip canari la temporada passada i la tercera de la Lliga de Divisió d'Honor Femenina amb 74 dianes, només superada per la que serà la seva nova companya Isa Vilalcova i per Daniela Moreno del Mediterrani. Elena Dalmases es va formar al Sant Feliu, donant el salt a la Divisió d'Honor amb el Sant Andreu i posteriorment amb el Mediterrani. Amb aquests dos equips va adquirir una important experiència internacional en competicions europees. Aquesta última campanya ha estat clau en la bona temporada realitzada per l'Echeide, classificant-se en sisena posició i disputant el play-off per una plaça europea. A més de l'olfacte golejador, la catalana destaca per la seva rapidesa al contraatac i la seva gran visió de joc. Dalmases és, de moment, la quarta incorporació del Terrassa, segona procedent de l'Echeide, ja que de Terres Canàries també arriba la boia neozelandesa Emily Nicholson. Les altres dues cares noves són la madrilenya Lucía Gómez, de la Universitat de Hawaii, i la portera Eli Carmona, del Mataró. Continuen de l'anterior plantilla Pili Peña, Isa Piralcova, Nina Tembroek, Noelia Cuenda, Maria Manso i Martina Fernández. La Masia de Can Anglada s'estrena com a espai de creació artística. El seu espai exterior ha servit aquest dijous per a presentar els 12 projectes seleccionats per les beques Terrassa Crea 2024. Cadascun rebrà 10.000 euros. A la convocatòria es van presentar 112 projectes, tot i que 39 es van desestimar per no complir els requisits. Els projectes s'agrupen en 5 àmbits. En arts visuals s'ha seleccionat Pedra Cuita, de Mireia Saladrigues, Cuerpo Mundo, d'Irene Pérez Gil, Cuerpos de Texto, d'Helena Laguna, i Ciutat Discoteca, de David Corral. En arts escèniques, Ballarines de Peus Plans, d'Alba Valldaura, i El Gran Aretí, de José Galeote. En creació musical, Dames d'Ègara, d'Anna Lass, i Mucles, de Mucles Sentís. En creació audiovisual, desenvolupament de continguts d'obres inèdites amb llum làser, de Juanjo Fernández Rivero i Masha Darlong Productions. Finalment, en creació literària i traducció, s'han escollit Tres germanes, tres germans, d'Esther Lázaro, i Les cases buides, de Marc Cerrudo. La categoria de creació comunitària ha quedat deserta. Tots els projectes s'han de desenvolupar abans del 30 de juny de 2025. Un cop presentats els 12 projectes becats, el col·lectiu de Can Anglada Viking Movement Cram ha fet una demostració de ball cram. Aquest estil de dansa urbana es caracteritza pels moviments lliures i bruscos i és un recurs per alliberar-se d'energies negatives sense violència. L'escriptora Francesca Priego ha publicat La Quintilla, la seva primera novel·la. Nascuda a Terrassa però amb arrels cordobeses, és precisament a la província andalusa on l'autora ambienta la història, que s'inspira en les vivències de la seva mare, el Cortijo, que dona nom al llibre, i del folklore que va viure de petita. Era una mica un repte.
no? Per mi mateixa. Però també era com un homenatge a la meva mare. El meu ambient era molt d'Andalusia, molt de tot, de folklore, de parla, de costum. Estava aquí i vaig pensar, doncs, bueno, mira, m'agradaria escriure una novel·la fictícia total, que no té res a veure amb els personatges, per res, que ja ho poso, però sí que és veritat que l'ambient i el marco és d'aquell cortijo de la Quintilla. La novel·la que l'escriptora defineix com negra amb tocs costumistes reflecteix una Còrdoba rural del segle XX controlada pels senyorets. Ella m'explicava les condicions de treball tan dures que tenien, les penúries que passaven. És Còrdoba, però és un poble, és un cortijo, no és la ciutat que estava los senyoritos, és un poble. Allà va molt important. Jo la novel·la està, o sigui, a 1929, el senyorito allà era el rei, l'amo, després del rei, que encara hi era. Però era, bueno, el que deia el senyorito, això era el que es feia sí o sí. I una mica jo he volgut, pues, això, que es quedi reflexada aquest mando, aquesta oligarquia d'aquests senyoritos fins tots els que tenia a sota. La Quintilla ja està a la venda a llibreries i es farà una presentació el 12 de setembre a l'Ateneu Terrassenc.